Hola, benvinguts a aquest canal. Fa uns vídeos enrere vam parlar del que era l'harmonia dels colors, tenint en compte el que era el color del cabell i el color de la pell. I llavors, quin tipus de roba ens podia afavorir més? Avui us centrarem en un altre tema. Tenint en compte el color dels nostres ulls i el color de la nostra pell, quins són els colors que ens poden afavorir més? A veure, en principi, i evidentment, tothom es pot posar el color que li vingui de gust i la gana. Senzillament que dins de les harmonies hi ha colors que ens poden afavorir més. Per exemple, tenim en compte, si a una persona li agrada el rosa i té una pell càlida, evidentment li pot quedar... He agafat aquestes paletes que són així de... les hem tingudes que buscava, no? Però bé, que si a una persona li agrada el rosa i té l'harmonia càlida, aquest rosa li pot quedar més bé que aquest. I si una pell té l'harmonia freda, aquest color li quedarà més bé que aquest. Això és per dir una pauta general. Per tant, a partir d'aquí, llavors ens centrarem en el que són els colors dels ulls. Si una persona té els ulls de color blau, per al contrast, el color que li afavoreix més, el que li farà destacar més els seus colors d'ulls, serà el taronja. Quan parlo del taronja, i no us esgarrifeu, per això ara he portat aquestes paletes, aquest és el color taronja, però això no vol dir que tinguem que triar aquest color. Dins d'aquesta fila, per això us he posat això, aquesta harmonia, i en podem trobar molts altres de colors. Per exemple, aquest és un color que té una base taronjada, igual com aquest, com aquest, com aquest, com aquest. Això vol dir que no cal que triem un taronja, sinó un color que tingui una base taronjosa. I llavors ens farà destacar més aquest color blau. Llavors, ara passem al color dels ulls de color verd. La gamma que ens farà destacar més els ulls de color verd seran els vermellosos. També no us esgarrifeu, que no cal que triem el color vermell, sinó una harmonia de colors que tinguin una base vermellosa. Ara, per exemple, passo aquí, no sé si ho estic enfocant bé, i, per exemple, tota aquesta línia i altres colors, simplement és per posar un exemple, que tots aquests colors contenen una base vermellosa i per tant ens faran afavorir aquest color verd dels ulls. Llavors el que són els colors marrons, clar, llavors hi ha el que és el marró molt fosc, que és quasi ben negre, que aquest color d'ulls li queda bé pràcticament tot. Però si el que volem, perquè dins dels colors marrons d'ulls n'hi ha uns que tiren més a un color més mel, més un color com grogós, per dir-ho d'una manera, més daurat, aquests ulls es veuran més macos si fem una base d'un color lilós, com per exemple pot ser aquest color d'aquí, o com poden ser aquests colors com aquests d'aquí. Aquests els faran veure més daurats. I si tenim un color d'ulls marrons però que tira més a verdós, llavors els colors que ens poden quedar més bé poden ser aquests tipus de colors així, o sigui, una base que tingui un color, un moradet, per dir-ho d'una manera, o un color lilós. A veure, tot això és una mica, ara sembla una mica com difícil de saber visualitzar, i per això he portat aquestes paletes. Però simplement a vegades és una cosa de provar i veure com van quedant aquests colors. Llavors també una cosa que hi ha, dius, a veure, si jo tinc una pell d'un color fred i tu em dius que tinc els ulls de color blau i em poden quedar bé els taronges, com ho puc combinar-ho això? Doncs vaja, llavors el color que pot neutralitzar-ho és, per exemple, posant aquí un taronja i llavors aquí al costat podem posar un gris. I si la nostra harmonia és més càlida, podem utilitzar un color que sigui un marró talp o un color visó. Tot això per fer harmonies de colors. Bàsicament es tracta d'això, d'utilitzar els contraris de la nostra tonalitat dels ulls i llavors sobre el que tinguem de pell harmonitzar els colors. Espero haver-vos intentat ajudar. Si teniu qualsevol tipus de consulta, ja ho sabeu que m'ho podeu posar com a propostes i, bé, fins a la propera.